Però, consellera, si es pot parlar de tot, si vostès ja diuen referèndum sí o sí, quines alternatives de diàleg hi ha? És a dir, si vostès diuen farem el referèndum igualment, quines són les alternatives de diàleg hi ha? I segon, ahir a l'article del president i del vicepresident al País tornaven a parlar allò de que el 80% dels catalans demanen el referèndum. Això d'on surt? L'article que signaven el president i el vicepresident feia efectivament una crida al diàleg i a la negociació i a l'acord. Aquest podria ser el resum, i ho fem en base a que hi ha un 80% de catalans que quan són consultats manifesten que volen poder decidir sobre el futur polític de Catalunya mitjançant un referèndum. Això no pressuposa ni molt menys que tots ells estiguin d'acord amb que Catalunya esdevingui un estat independent, però sí que estan d'acord amb un 80%, insisteixo, en què la fórmula, l'eina de contrastar aquest sentiment i aquest capteniment és un referèndum. Per altra banda, existeix una majoria parlamentària que crec que no és una qüestió, diguem-ne, que no sigui objectiva, una majoria de diputats i diputades que està a favor d'un referèndum. Hi ha resolucions aprovades amb amplíssimes majories al Parlament de Catalunya que advoquen per un referèndum acordat. Existeix un pacte nacional pel referèndum que està treballant per aconseguir suports i per fer pedagogia sobre aquest referèndum acordat. I el president, el vicepresident i el conjunt del govern, si m'ho permet, estem disposats a oferir aquest acord, aquest diàleg i aquesta negociació fins allà on calgui davant del govern de l'Estat, però de la mateixa manera estem compromesos amb allò que és un mandat democràtic i amb la voluntat de tirar-lo endavant. Aquest és el sentit de l'article al que vostè feia referència i evidentment que volem parlar de tot i és això el que trobem a faltar quan des del govern de l'Estat se'ns diu que no es pot parlar de res, perquè no es pot parlar de res. Suposo que vostè a aquestes alçades ja ha comprovat que no es pot parlar del referèndum, però tampoc es pot parlar de cap de moltes altres qüestions que estan pendents fa molts anys i que no tenen absolutament res a veure amb el referèndum, ni amb la independència, ni amb el procés, que tenen a veure amb el dia a dia de la gent. Consellera, perdoni que insisteixi, a mi no m'incloguin les respostes, perquè vostè no diu, vostè també, no, jo no, però si no, no faria preguntes. Vostès diuen, nosaltres volem parlar de tot, però el referèndum el farem igual. Nosaltres volem parlar de tot i malauradament ens hem de quedar aquí, perquè fins ara, per part del govern de l'Estat, no hem pogut parlar de res. Imagini's si hi ha terreny a avançar i a guanyar. Però és que vostès només volen parlar de referèndum. Vostès han dit que el referèndum el faran sí o sí. Poden fer un article al País dient diàleg, però acaba dient que nosaltres el referèndum el farem igual. Vostè també em pregunta perquè jo respongui i jo l'he respost. Nosaltres volem parlar del referèndum i de moltes altres qüestions. Abans, en l'explicació dels acords de govern, he defensat, per exemple, també la legitimitat d'una llei, la darrera que va aprovar el Parlament de Catalunya per unanimitat en relació a l'emergència habitacional, que una vegada més està amenaçada de ser recorreguda davant del Tribunal Constitucional. De molts aspectes que tenen a veure amb les persones, amb les polítiques socials, també en volem parlar. Exigim el compliment de lleis, de sentències i d'acords que tenen ja uns quants anys de vida i que no han estat complerts ni respectats per part del govern del PP. D'això també en volem parlar.